quan jo em vaig integrar com a professor a l'institut, les coses havien canviat una mica. Havia perdut una mica de frescor i el grau de llibertat que tenia a l'època que jo estudiava, en què no hi havia plans d'estudis i que eren això, uns professionals que intentaven traspassar tot el seu saber a uns aspirants de professional, però que es anava fent tot sobre la marxa. En aquell moment, quan jo estudiava, hi havia el Germán Bonín de director, i quan jo vaig tornar ja hi havia el Josep Montanyès. La cosa, repeteixo, ja s'havia formalitzat una mica més, seguien havent-hi les diferents escoles, hi havia els estudis d'interpretació, hi havia els estudis de mim i pantomima, hi havia l'escola de titelles i hi havia l'escola de marionetes. Però la cosa ja era més formal. En aquella època també el Josep Maria Carbonell havia anat agafant també responsabilitats de gestió a l'institut. No sé si quan jo vaig entrar ja ho era, però si de cas poc després ja va ser secretari acadèmic i es va involucrar molt en el funcionament de l'institut i en la marxa. També en aquella època havia agafat molta volada i molt de prestigi el festival internacional, és a dir, que el Josep Maria periòdicament viatjava a tots els festivals d'Europa. Algunes vegades jo l'acompanyava també per anar a espectacles, per mantenir lligams. Jo crec que va ser un dels moments de més esplendor i també va coincidir que va ser potser el pic de més esplendor i on començava una certa davallada. Jo m'imagino que també en consonància amb la situació social, tant i en quant tots els espais que volien conquerir ja s'anaven conquerint i els ajuntaments es anaven regularitzant, la democràcia entrava una mica de tot arreu i, per exemple, una de les nostres fonts de feina i de contactes i que eren les associacions de veïns van començar també a posar-se en segon pla, és a dir, que els ajuntaments van institucionalitzar tota la feina que havien fet les associacions de veïns. Tot es va com anar lentament, molt lentament, es va anar tot formalitzant i es va anar agafant com una crosta que feia que tot esdevingués una mica més immòbil. En aquella època, per això, encara anàvem endavant, hi havia una afluència d'alumnes important. El que passa és que jo diria que, a diferència de quan jo estudiava, el cúpul de gent que en acabar els estudis esdevenia professional dels titelles anava minvant. Hi havia bastanta gent que venia com per altres interessos, que eren mestres i volien saber una mica més sobre els titelles, o era gent que no ho agafaven tant com una cosa... no tenien aquesta urgència o no tenien aquesta ambició de voler treballar amb els titelles, sinó que era més complementari, però tot i així per allà van passar personatges que han sigut fantàstics. Va passar el Pep Gómez, va passar el Pepus, van passar el Pep Ramis de Malpelo, l'Àlex Oller de la Fura, la Rosa Sánchez Cachassa, que després ha estat fent coses molt interessants de performance. Va ser una època més eclèctica, és a dir, que la gent que venia era més dispersa, però de la qual van sortir gent potent i que jo, modèstia a part, però crec que el pas per l'escola en certa manera els havia arribat a influir una miqueta, perquè no tant per la nostra capacitat de pedagogs, sinó com per sobretot l'aparador que en aquell moment era tant el festival com l'escola, perquè la participació dels tallers de l'institut a festivals europeus es seguia mantenint i
i això feia que els alumnes tinguessin, per una banda, tota la influència dels espectacles que venien a Barcelona del festival, més la influència que tenia l'assistència en festivals de l'estranger, i on allà veien espectacles, veien maneres de funcionar, vull dir que no voldria en cap manera que la responsabilitat d'aquesta influència fos només dels professors, i jo crec que sobretot era per això, perquè era una mirada fora important que ara s'ha perdut en cap manera. En aquella època érem el Joan Andreu, el Josep Maria i jo. Hi va haver un punt en el que el Josep Maria va agafar més tasques de gestió a l'institut i va entrar el Joan Baixes per poder suplir aquestes hores, i en acabat hi va haver alguna època en què el David Laín també va venir a fer unes col·laboracions, una altra època en què va venir el Pep Gómez a fer unes col·laboracions, i va arribar un moment en què l'escola va fer un cert canvi quan el Joan Andreu Ballbé va decidir que se n'anava a viure a Lleida i obria el Centre de Titelles de Lleida. Li va sortir aquesta oportunitat de trobar un espai on crear. Ell durant molt de temps havia tingut aquesta idea d'una companyia estable i un centre de formació, i jo m'imagino que també va anar veient que l'institut anava agafant aquesta arteriosclerosi, es anava dimensionant, i que va tenir la vista de veure que els Titelles allà potser hi perdrien una mica la pistonada, i al tenir l'oportunitat de crear un centre interessant a Lleida, doncs no s'ho va pensar dues vegades i ens va abandonar. Però va significar un canvi, jo crec important, però bé, els canvis són això, són canvis, i l'escola va agafar com un altre rumb. Jo, que fins en aquell moment havia viscut la mar de bé, perquè jo anava d'ajudant, diguéssim, jo anava de mandau, vaig haver d'agafar més responsabilitats pedagògiques, vaig haver de posar les piles, i res, entre el Josep Maria, jo i el Joan Baixes, doncs vam fer funcionar l'escola prou bé fins a l'any... fins la LOCSE, fins que hi va haver el canvi de pla d'estudis. Hi va haver un punt, no recordo l'any, però els estudis d'art es van regularitzar i es van unificar en tot Espanya, i va arribar el moment en què s'havia decidit si l'escola de Titelles continuava com una escola a part dels estudis reglats de l'institut, és a dir, quedant com uns estudis no reglats, amb el que això implicava, o si incloïem els estudis de Titelles en els estudis reglats d'interpretació. Vam estar debatint-ho, sobretot amb el Josep Maria, i al final vam optar a incloure els estudis dintre dels estudis reglats. Jo crec que va ser una bona decisió, perquè si no m'ensumo que l'escola hauria desaparegut, perquè el fet de no ser estudis reglats implicava que no eren estudis subvencionats, amb la qual el preu dels estudis s'hauria disparat fins a preus impossibles. Això paral·lelament també anava en consonància amb aquesta baixada de l'interès d'estudiants per estudiar els Titelles. Diguéssim que el cupo de titellaires a Catalunya estava com bastant ple, i el nombre d'alumnes que es matriculaven cada any en certa manera anava baixant una mica, no alarmantment, però sí sensiblement, i vam agafar aquesta opció, que és la que ens ha dut fins a l'estat actual.